entrant i arribant. Són les 12 i puntuals, com sempre, començarem la sessió. Bé, benvinguts i benvingudes a la 6a edició de la Setmana del Bosc. Com sabeu, l'actual situació d'emergència sanitària ens ha obligat a adaptar un esdeveniment que normalment aplega diferents activitats al llarg de la setmana amb membres de diferents entitats i institucions lligades al bosc. Però bé, tot i la dificultat actual per realitzar aquest tipus d'esdeveniments de la forma tradicional, no hem volgut perdre aquest any tampoc l'oportunitat de continuar celebrant aquesta trobada amb actes presencials i en línia. Aquesta setmana vinent, des d'ahir, el dia 19 fins al dia 22, aquest dijous vinent, hi ha programades fins a 4 xerrades virtuals que aniran a càrrec de prestigiosos ponents i versaran sobre diversos temes relacionats amb el bosc, com per exemple la biodiversitat, l'emergència climàtica, els problemes que afecten els boscos i les possibles solucions també. En aquest sentit, avui és un gran plaer presentar la xerrada que porta per títol L'era dels megafocs, exemples d'Austràlia i Califòrnia, a càrrec del doctor Pep Canavell, que és membre o treballa en el Commonwealth Scientific and Industrial Research Organization, el CSIRO, és una mica difícil de pronunciar. En Pep és investigador principal del Centre de Ciències del Clima, d'aquest CSIRO, i director executiu del Global Carbon Project, una xarxa mundial de científics que estudia els impactes humans sobre el cicle del carboni i altres cicles biogeoquímics i els canvis associats al sistema climàtic. En Pep té un currículum molt extens i podríem passar-nos quasi bé tota l'estona de la xerrada enumerant tots els seus mèrits i les seves fites, però voldria destacar que ha col·laborat en el grup intergovernamental de l'ONU sobre el canvi climàtic durant els darrers 15 anys i actualment és autor principal i coordinador del 6è informe d'avaluació previst per al 2021. I més recentment també ha treballat amb l'Organització Meteorològica Mundial. És membre, a més, de l'American Geophysical Union i ha estat un investigador d'alta densitat en ecologia, medi ambient i geociències durant els darrers 3 anys. Ha publicat més de 200 articles de recerca que han atret prop de 60.000 cites. En Pep també és un gran divulgador científic gràcies al seu compromís amb la blogosfera i les xarxes socials. En breus us dono pas amb el doctor Pep. Voldria abans recordar-vos que romangueu, sisplau, amb el micròfon i la càmera apagats mentre duri la xerrada. Durant la xerrada podeu anar llançant preguntes o fent preguntes pel xat que teniu aquí a la plataforma Zoom. Nosaltres recollirem aquestes preguntes i les adreçarem al ponent. I aquells que hàgiu decidit cedir els drets d'imatge i de veu, podeu desbloquejar-vos el micròfon i l'àudio i durant el torn de preguntes podeu conversar amb el ponent directament. Us recordem que aquesta xerrada serà, o està sent, millor dit, enregistrada. I res, esperem que gaudiu de la xerrada. Tenim un gran honor i un gran expert avui, el doctor Pep Canavell. I res, sense més dilacions, Pep, no sé si estàs per aquí, et cedeixo la paraula i et dono novament les gràcies per ser aquí avui amb nosaltres. Molt bé, moltíssimes gràcies i és un gran plaer per mi per poder participar en aquestes jornades. Jo volia explicar molt breument que professionalment jo estic molt associat en aquella part del món. Jo vaig fer el meu màster d'ecologia al Montseny, a l'estació biològica que portava el CREAF, el Departament d'Ecologia de la Universitat Autònoma de Barcelona,
i vaig fer la meva tesis doctoral en part en el Montnegre. Per tant, professionalment estic molt, molt a prop d'aquesta regió. Vaig a fer un screen share de la meva presentació. Molt bé, això és un moment. Molt bé. Espero que veieu. Vale, perfecte. Molt bé. Doncs avui vull parlar d'aquesta era dels megafocs. És una cosa que és molt actual per tots els focs que sentim a parlar, de Califòrnia, a principis de l'any, Austràlia, a moltes altres parts del món. I els mitjans de comunicació estan molt involucrats i de vegades els facts, les dades reals de què és el que realment està passant no es coneixen prou bé. I és una mica el paper que jo vull portar avui d'ajudar a donar-vos una imatge de què és el que està passant amb els incendis arreu del món. Primer de tot, vull dir que jo us parlo des d'Austràlia, Canberra, que és la capital, exactament 17.200 quilòmetres, per tant, si em sentiu bé i veieu les imatges bé i no, la comunicació no es trenca, vol dir que és una mica un miracle tecnològic del que estem fent. També vull dir que m'hagués encantat, naturalment, estar a Sant Celoni, però el preu d'estar a Sant Celoni hagués estat 6.400 quilos de diòxid de carboni, és la meva fracció que jo hagués emès si hagués agafat un d'aquests busos grans d'avió i passar-me 24 hores dins d'un parell de tres avions per arribar allà. Per tant, pel medi ambient està bé que pugui donar aquesta xerrada des de Canberra a la meva oficina. Vull començar explicant una mica que hi ha molts focs arreu del món. Molts. Cada any la Terra es crema, però molt. Unes grans quantitats. I aquesta figura, de la manera que l'heu de llegir, és que si hi ha, per exemple, el color verd, que és un 1, entre un 1 i un 2, vol dir el percentatge del paisatge que es crema cada any. Vol dir que, per exemple, si anem aquí a parts de l'Amazònia, al sud, veuríem que doncs, cada any es crema entre un i un 2% de tot el paisatge. I si anem a Catalunya, hi ha un blau més fosc i es crema 0,1% cada any. Vol dir que necessitaríem 100 anys per cremar tots els boscos de Catalunya, com a mínim, entre 100 i 1.000, d'acord amb aquestes. I si te'n vas a Àfrica, que és realment el continent de foc mundialment, doncs hi ha moltes àrees que es cremen entre un 50 i un 100% cada any, el que vol dir que entre un i dos anys tot el paisatge es crema i cada un i dos anys es torna a cremar una altra vegada. Molt bé, això és important perquè el paper del foc és molt important en regular moltes de les components que veiem a l'atmosfera i naturalment un paper ecològic molt gran, en molts casos, o en la majoria de casos, beneficial, vol dir que el foc és part de com el sistema funciona, i en altres casos hi ha massa foc i hi ha impactes, que en parlaré. L'altre que vull explicar una mica, de seguida, això és una introducció molt gran, de dir què és el que es crema. O sigui, el que es crema és el que es crema més en el món, és el que en diem les sabanes, aquests sistemes herbacis que estan a l'Àfrica, parts del sud de l'Amazònia, parts de l'oest dels Estats Units i molta gran part d'Austràlia també. Es cremen boscos a tot arreu, fins i tot vegetació en el cercle de l'Àrtic, com ha passat aquest estiu passat, que és una cosa molt rara, però que a mesura que les temperatures augmenten, sembla que fins i tot allà també hi ha crema de vegetació. La dada més important, que espero que us sorprengui una mica, és que l'àrea global que es crema cada any està disminuint, però està disminuint durant 100 anys. O sigui, fa 100 anys que tenim una tendència, que és aquesta figura aquí a la dreta, que des de principis del 1900 fins ara tenim menys i menys focs, cada vegada menys. I és una mica poc intuïtiu, perquè si un mirés el diari i què és el que els mitjans de comunicació ens parlen, semblaria que és totalment al revés.
però ja ha estat molt, és una tendència de 100 anys, no hi ha cap dubte. I el que ha fet que aquesta tendència existeixi són moltes raons, hi ha tres raons molt importants. Un és que fa 100 anys que tenim polítiques a la major part de països en el món que quan hi ha un foc correm tan ràpid com podem per apagar-lo. El que vol dir que, comparat amb el que passava doncs, fa 150 anys o 200 anys o molt més enrere, la quantitat de focs que tenim ara són molt menys perquè els apaguem i ens hem gastat molts diners en fer aquestes operacions de combatre tots els focs. L'altre és que hem tallat molta vegetació, hem aclarit molta vegetació, sobretot boscos, per fer-ne conreus. El que vol dir que els conreus es cremen menys, perquè els mantenim verds i macos, però aquests boscos, aquella vegetació natural que hi havia abans, ha estat desplaçada i, per tant, tenim molta menys vegetació que hi havia abans. Això és globalment. A Catalunya hi ha més vegetació ara que a principis de l'any del segle passat, quan vam tallar molts dels boscos, però globalment hem tallat molts i molts boscos arreu del món, hem aclarit molta i molta vegetació natural i, per tant, hi ha menys possibilitats de foc. I la tercera és que he començat dient que el que es crema més són les sabanes del món, i particularment les sabanes d'Àfrica i d'Austràlia. Aquesta crema és majoritàriament una crema controlada pels homes i les dones. Vol dir que hi ha hagut molts canvis els últims 50 anys que ha fet que hi hagués menys interès de cremar tant com es cremava abans. Molt bé. Tota aquesta baixada del foc mundial ara està competint amb el que és el canvi climàtic i específicament amb el que és unes tendències molt robustes d'augment de la temperatura mitjana global. O sigui, aquest gràfic el que ensenya és, doncs, comparat amb el que passava la segona meitat del segle passat, com les temperatures han canviat. I una escalada molt important, i en aquests moments ja sabem que la temperatura global és per sobre de 1,1 graus centígrads del que teníem abans al principi de quan vam començar a cremar molts combustibles fòssils de l'era industrial fa uns 200 anys enrere. Aquest augment de temperatura fa que el que en diem les condicions propícies perquè hi hagi foc, estiguin augmentant a tot arreu. I aquest és un mapa molt interessant. El que ensenya és els dies que hi ha de més en aquests últims 40 anys on el foc és com, on el paisatge està molt preparat per cremar-se. Vol dir que les temperatures són molt altes i que la vegetació ha estat amb estat eixut durant bastantes setmanes abans d'aquell dia. I el que veiem és que en els últims 40 anys hi ha hagut moltes de les àrees, i per exemple podem mirar les àrees de la península Ibèrica, tot el sud del Mediterrani, han augmentat entre 20 i un 40. O sigui, entre 20 i 40 dies més tenim ara, que són dies molt propicis perquè el foc passi en els boscos i a la vegetació, que fa 40 anys enrere. I és important perquè això està passant a la mateixa hora que la tendència de focs està baixant. Vol dir que les operacions de combatre el foc estan guanyant contra aquestes condicions bàsiques de temperatura i de preparació del bosc perquè es cremi fàcilment, que faria que les augmentaria. O sigui que en algun moment aquest balanç que en aquests moments el guanya doncs les operacions de lluita contra el foc, doncs pot canviar. I això és exactament el que passa en dues regions en el món. És molt difícil de demostrar que aquesta baixada en la quantitat d'àrea cremada en les regions arreu del món que es cremen tant, que hi ha hagut cap canvi que no sigui una baixada.
I en aquestes dues regions, Austràlia i Califòrnia, són les dues regions que ara tenim les dades molt, molt clares que el balanç ja ha canviat i està guanyant el canvi climàtic i la xut i la sequera a les altes temperatures per sobre la lluita contínua i la inversió contínua per combatre aquells focs. So, deixeu-me explicar una mica què és el que passa amb el foc a Austràlia. I abans de parlar del canvi climàtic, vull explicar una mica perquè fins i tot enteneu la quantitat de foc que hi ha en aquests llocs. Austràlia es crema com a mitjana cada any, és la mitjana de molts anys, 30 milions d'hectàrees es cremen. I l'important és que es cremen aquí, en la part del centre i el nord, on tenim les grans sabanes, com explicava abans. D'un any a un altre canvia bastant, però és sempre aquestes àrees d'aquí al nord i del centre i una mica cap al oest, que es cremen, que són els rangelands, les pastures, les sabanes, que hi ha moltes herbàcies i els arbres molt separats. En altres llocs hi ha com una vegetació més baixa. I el que ensenyo aquí és que hi ha anys que es crema tant, és que sembla que tot el continent s'estigui cremant. Tenim els anys més dolents de cremar-se, i són dolents però que són dins de la normalitat del país, que es cremen fins a 100 milions d'hectàrees en un any. Calculat que 100 milions d'hectàrees són més o menys tres superfícies de Catalunya. O sigui, la superfície de Catalunya tres vegades, en un any de foc. I deixeu-me ensenyar-vos una cosa aquí. El 2019, que va tenir a Austràlia unes quantitats de foc molt impressionants, va ser un any bastant modest, un any que fins i tot no era massa gran a nivell d'hectàrees cremades, burn area, l'ombra d'hectàrees cremades. I això en parlaré més, perquè vull explicar què és el que va passar aquest any passat, que va ser, d'una altra manera, un any molt, molt tremendo de foc. Aquest és un petit vídeo, si el veieu bé, que ensenya què és el que passa a molts de les parts del nord i de l'oest d'Austràlia. Això és un foc que és fet expressament. No sé si ho veieu. Aquí a l'esquerra hi ha un noi, és un noi aborigen, australià, i porta una torxa a la seva mà i està caminant i va deixant caure querosè amb foc i va caminant per tot aquest landscape, que és molt, molt preciós i molt únic. I la idea de per què això es fa és perquè el bosc d'aquesta manera, aquesta vegetació baixa, doncs es cremen com en diverses patches, i es cremen com en patrons. O sigui, es crema ara aquí una mica, tota l'altra banda es deixa, es crema una altra vegada. I això és la manera que tradicionalment els aborígens ho feien. I el que fas amb això és que els animals sortien, corrien fora del foc i podien ser preses dels aborígens per la seva dieta. El que s'ha vist que fer aquests mosaics de foc, que vol dir de foc i de deixar la vegetació tal com està, enriqueix la biodiversitat, enriqueix les poblacions d'animals i fa que doncs, aquest sistema sigui fins i tot encara més biodivers, que si no hi hagués foc, que el que faria seria créixer molt, després hi hauria un foc molt gran que ho cremaria tot. I el fet de que es crema, és una àrea crema, això són sistemes monsonals, que vol dir 6 mesos de l'any són molt humits i mullats, i altres 6 mesos són són molt secs. Una altra raó per la qual es fa això és per fer millorar la qualitat de la pastura. Vol dir que el que tenim d'aquesta manera és que es fa tot més verd en les àrees herbàcies i és una àrea de molta pastura. Aquí el que us vull ensenyar és una mica ja
anar al tema principal que jo vull parlar, que és les connexions amb el canvi climàtic. Això és el que ha passat a Austràlia en els últims 50 anys. O sigui, bàsicament, la temperatura ha augmentat, com ha augmentat a tot el món, ha augmentat a tot el continent, especialment fins i tot una mica més aquí en el sud-est, i la pluja ha disminuït a la part de la dreta, a la part de l'est del continent, bastant. Vol dir que temperatures més altes i menys pluja en una bona part del continent. No només que ha augmentat, o que va passar que les temperatures augmentades i la precipitació ha baixat, no només això, que el 2019 vam tenir l'any més calorós des de principis del segle passat. O sigui, l'any més calorós de fa més de 100 anys. I vam tenir l'any més sec, això és la precipitació, que en diem l'anomalia de la precipitació, vol dir que quan és cap amunt, vol dir que hi va haver-hi molta pluja, i quan és cap a baix, vol dir que va haver-hi molt poca pluja. I va ser l'anomalia de poca pluja més gran dels últims 120 anys. Tot posat junt va posar una estació de foc que era com una monstruositat que mai Austràlia ho havia vist abans. Jo us he ensenyat que a la part de la dreta del continent de l'est, doncs hi ha menys aigua, menys precipitació i més temperatura. I és exactament on tenim la major part de boscos. La resta del continent són les sabanes del nord i són les pastures, els rangelands i alguns deserts del centre. Vol dir que els boscos australians estan subjectes a l'estrès més gran de canvi climàtic que afavoria la propici perquè hi hagi més focs. I aquí el que us ensenyo és que de tots els boscos que us ensenyava en la figura d'abans, en els últims 30 anys, 32 anys, el 2019 va ser moltes vegades més alt la quantitat d'àrea que es va cremar durant el 2019 cap al 2020, el nostre estiu és el desembre, gener, febrer, vol dir que passa, canvia d'any, i quan diem 19 volem dir 19 i 220, i ja et dic, va ser la vegada que havíem tingut més, que havien sigut uns 20.000 quilòmetres quadrats, la quantitat el 2019-20 va ser tres vegades més gran que la vegada més gran que mai havíem tingut abans a nivell d'hectàrees cremades. No només això, sinó que els focs fa 30 anys passaven durant a finals de primavera i a l'estiu. I el que veiem en aquesta figura és que cada vegada hi ha més focs durant més temps i els focs ara ja entren dins de la tardor i dintre de l'hivern. I aquí tenim un creixement exponencial d'aquells focs durant el que diem els mesos freds de l'any, que abans estaven exclosos del foc. I si mirem a Califòrnia, que he dit, és l'altra segona regió en el món que també tenim ara les dades que ensenyen conclusivament que l'augment del nombre d'hectàrees cremades durant els últims quasi 40 anys ha estat d'augment, que et dic, no hi ha cap altra regió multidecadal, vol dir moltes dècades, que pugui ensenyar aquests augments tan clars. El Buró de Meteorologia d'Austràlia en els últims 10 anys ha hagut de fer dos canvis en les seves escales de mesurar el perill de tant de foc com en el perill de les onades de calor.
Això és el Fire Danger Rating, que és una escala per dir les condicions possibles per foc, i la història dels serveis de foc a Austràlia ha estat que sempre hi ha hagut des de baix moderat, la possible que hi hagi foc, fins extrem. I ara fa pocs anys es va haver d'afegir una categoria nova que es diu catastròfic o el Code Red en alguns dels estats per demostrar o per ensenyar al públic quan tenim unes condicions tan extremes que no s'han vist abans perquè les temperatures ara augmenten a uns nivells que no havien estat mai observades. I en l'altre és que l'escala de temperatura per ensenyar els mapes de temperatura durant l'estiu va haver d'afegir dos colors més per poder acomodar el fet de que començàvem a tenir temperatures que sortien fora de les escales que estaven establertes. Dos colors més, que són per ensenyar els graus d'entre els 50 i 52 i 52 i 50 graus, que de vegades passen ara més recentment a les zones més àrides i del desert del centre d'Austràlia. Molt bé. Una de les coses que, fent la recerca que hem fet aquest últim any per entendre una mica què és el que va passar a aquesta estació tan gran de foc que tot just hem acabat el gener-febrer passat d'aquest any, va ser un índex que tenim que es diu el C-Haines, que el que mesura és l'atmosfera, l'estabilitat de l'atmosfera molt cap amunt, a que en diem a la troposfera, a la part alta de la troposfera, 10-12.000 quilòmetres alt, per ajudar al que es diu a fer els núvols de foc. Són condicions d'humitat i d'estabilitat que afavoreixen que quan hi ha foc es formin uns núvols molt grans que creen el seu propi temps de foc. És el que en diem els pyrocumulonimbus, o sigui, pyros de foc i el cumulonimbus són aquests grans núvols que es formen independentment del foc. I vam veure que aquest C-Haines, que mesura l'estabilitat de l'atmosfera a alta, dic 10, 5, 10, 12.000 metres, ensenyava que cada vegada hi ha més i més índex alt que afavoreix la formació d'aquests núvols. I la importància de la formació d'aquests núvols és que creen el seu propi temps, la seva pròpia tormenta, la seva pròpia... O sigui, pots tenir una àrea totalment que no hi ha núvols, es creen aquests paracumulonimbus i creen els seus llamps, creuen el seu vent, creuen les seves turbulències. I la raó per la qual és important és per la següent, i és que tu tens focs molt grans que generen molta temperatura, molta energia, fan que l'aire i la humitat que agafa de la vegetació i dels boscos que s'estan cremant la injecti cap a l'atmosfera, cap amunt, molt de pressa, arriba a les parts altes, 5.000, 10.000, 12.000 metres, es refreda, hi ha interacció amb els cristalls d'aigua que existeixen a l'atmosfera. A més, la crema també porta partícules molt petites que ajuda a formar humitat al voltant i al final gotes, i es creen... Es podrien crear en alguns casos, no és molt comú, però es podria fins i tot crear una mica de pluja, però el més important és que també crea els seus propis llamps. I el que passa és que el foc, amb aquesta creació d'aquest temps especial, es comença a avançar molt més ràpidament que la velocitat del foc, perquè ara els llamps comencen focs a quilòmetres més endavant d'on està el front del foc. I això és una mica el que ensenyava aquesta fotografia,
que és molt bona per ensenyar aquesta creació molt especial que passa quan aquests focs tan grans ocorreixen i en aquestes condicions atmosfèriques que són favorables per la formació d'aquests focs. Les fotografies també són molt bones perquè ensenya que aquestes columnes s'injecten cap a la part alta de l'atmosfera, de la troposfera, i genera, doncs, regionalment, bàsicament, un temps que no existia i que és totalment generat per la ocurrència d'aquell foc. I, per tant, no necessites ja que hi hagi un temps que afavoreixi de molt vent o de llamps, perquè tot això està self-creat pel propi foc. Molt bé. Vull canviar una mica ara del que us explico i dir-vos alguna de les coses que són més importants a nivell dels impactes d'aquests focs. Aquí és la platja i, sens dubte, aquesta gent ha vingut aquí a prendre el sol ni a banyar-se. És de tota la gent que els focs van ser tan monstruosos a la costa durant el nostre estiu, on bàsicament els estiuejants estaven a les cases i no hi havia un lloc més segur per estar que anar a la platja, portar-se en els seus esquís amb les seves begudes i menjars i doncs esperar-se allà fins que els poguessin treure o tornar. I va haver-hi un cas extrem en el qual un vaixell de la marí, del govern, un vaixell de guerra de marí, exacte, un vaixell de guerra, va haver d'anar a treure la gent de la platja perquè totes les carreteres i autopistes estaven bloquejades per múltiples focs que no deixaven que ningú pogués marxar durant setmanes. Una de les coses més importants que ens pregunten molt és una mica quina és la importància de les emissions de carboni. Estem preocupats per les emissions de carboni i, naturalment, aquests focs han donat moltes emissions de carboni. En aquest estiu del 2019-20 a Austràlia, les emissions que van sortir dels focs van ser 3 vegades més grans que totes les emissions de la combustió de fòssils, de la combustió de combustibles fòssils d'Austràlia. O sigui, tot el consum de petroli que vam fer, de gas natural, de carbó per fer electricitat, va posar menys emissions que les emissions que van venir només d'aquests focs durant 4 mesos. I a Califòrnia, la història de Califòrnia és molt similar. Aquesta és el que està passant encara ara. El 2002 no s'ha acabat totalment i també és quasi el doble del que s'ha vist històricament a nivell d'emissions. L'altra cosa és que aquí a Austràlia i aquí a Canberra, on jo visc, nosaltres ja portàvem màscares molt abans que el Covid existís. La pol·lució va ser tan gran durant tant temps que bàsicament no estàvem ni pel carrer. De fet, això que veus, que la gent estava al carrer, no era el que va passar durant diverses setmanes, durant les ciutats tant de Canberra com de Sydney, diversos milions, 5 milions d'habitants, doncs van tenir unes condicions que es van considerar d'un aire més brut, bàsicament, de cap altra ciutat en el món, en el cas de Canberra, durant el novembre i desembre del 2019. Exactament el mateix hem vist passant a San Francisco aquests últims mesos, on també una ciutat de molts milions d'habitants va tenir l'aire més brut del món durant moltes setmanes i milions de persones subjectes o que són condicions que no són bones per la respiració, sobretot per gent que tingui condicions. De fet, no he dit res, però un estudi que ha sortit recentment ha ensenyat com 450 persones es van morir prematurament degut a malalties de respiració durant els focs a New South Wales, que és un dels estats més afectats, però no l'únic estat afectat durant aquests focs.
l'impacte sobre la vegetació i els animals va ser molt i molt gran. Aquests focs van ser tan extensos, van ser tan grans, com hem dit, la quantitat de bosc que es va cremar és una cosa que no, la història australiana no ha vist mai, la història humana, vol dir, els últims 200 anys, que hi ha registres de focs, no havia vist mai tant foc. Hi ha 832 espècies que es van estar afectades i wallabies, que són com un tipus de cangur més petit, a les granotes, els possums, moltes d'aquestes espècies, els seus hàbitats van estar afectats dos terceres parts, vol dir que dues terceres parts de l'hàbitat de certes espècies, com aquestes dues que us ensenyo, van estar cremades i el seu espai va quedar reduït en aquella tercera. Altres espècies, fins i tot, el 100% es va cremar. I fa poc, fa un parell de mesos, hi va haver un estudi final del que es creu que va passar a nivell de la fauna. I s'ha fet una estima que diu que 300 milions d'animals es van morir o es van ferir durant aquests últims focs forestals al sud i al sud-est. Això no és tot el país, això només és els boscos forestals, perdó, els focs forestals del sud i del sud-est. I la raó per la qual això va ser tan dramàtic, no només perquè molts animals es van cremar, molts d'aquests animals que us acabo d'ensenyar, són animals que en boscos i focs molt grans no tenen la capacitat de moure's tan ràpidament com per marxar, però l'altre és que els que van sobreviure bàsicament es van morir després perquè no hi havia res per menjar. Els paisatges que no s'acabaven mai de bosc cremat i d'arbustos cremats sense un bri verd enlloc, clar, van durar mesos després de l'estiu, dels focs d'estiu, i molts animals que van sobreviure no van poder sobreviure després. Naturalment, això se sabia i es va fer unes campanyes molt actives per, bàsicament, portar menjar als animals que mai han vist menjar. Això són moniatos i carrotes. És una cosa que se sap bé que els animals natius d'Austràlia mengen, i molt variats, i es va fer unes campanyes molt grans per poder, bàsicament, tirar grans quantitats de tonelades d'aquest menjar des d'helicòpters per tots els boscos més afectats, on les àrees grans feia que no hi havia possibilitat per aquests animals poder arribar a fonts de menjar. És important de saber que, com l'alzinar, la major part dels boscos australians, dominats pels eucaliptus, rebroten molt bé després del foc. I, de fet, rebroten quasi immediatament després del foc, tan aviat com hi ha una mica d'aigua. I aquest bosc que us ensenyo és un bosc més especial en el qual doncs, hi ha bastanta precipitació i els boscos i els troncs comencen a rebrotar per tot arreu molt de pressa. Vol dir que molta d'aquelles carboni que es va perdre, és un carboni que es tornarà a reabsorbir, tot i que mai es reabsorbeix totes les emissions que es van fer. Molts també tenen, com els inars i molts arbustos, les eriques del Montseny, que tenen aquestes soques, aquests lignotubers, doncs aquí també n'hi ha bastants i permeten un creixement, una regeneració molt ràpida. Molt bé, vull ara fer una mica de reflexió d'on crec que tot aquest canvi climàtic, el fet que hi ha hagut tants animals morts i ferits, el fet de que va haver-hi tanta destrucció d'infraestructura. Vam tenir molta sort que
no va haver-hi mortalitat de gent en aquesta estació, però que d'alguna manera estem en una era que és com molt nova per pensar en com conservarem els ecosistemes i les espècies. O sigui, noves estratègies s'hauran de dissenyar per saber com fer-ho, perquè aquests focs tan grans, aquests megafocs, creiem que tant Califòrnia com Austràlia, d'alguna manera, són una mica els canaris de les mines, que són els primers que ensenyen aquest canvi de tendència entre una baixada de l'àrea que es crema, perquè han fet una previsió de que no es cremi, han fet combatre perquè no es cremi tant, però pensem que aquest canvi que s'ha donat tant a Califòrnia com a Austràlia es donarà a molts altres llocs del món. Sens dubte, el Mediterrani és una àrea que veurem un augment de la freqüència, perquè veiem ja hem vist un augment molt gran de la propensitat dels boscos de poder-se cremar, tot i que no s'han cremat encara tant com pensem que últimament això passarà. Haurem de com estem dissenyant aquí a Austràlia, sistemes de satèl·lits i drons per poder detectar focs molt ràpidament, per tant que mai els deixem créixer tant que es quedarien una mica fora de l'abast de poder-los combatre. Sens dubte hi ha un moviment de comprar més equips aeris, perquè els equips de terra, de cotxes i de camions no tenen la capacitat de poder combatre aquests incendis tan grans. Hi ha un interès d'augmentar el número de focs planejats que es fan per reduir el risc, per cremar part de la biomassa i, per tant, quan hi hagi un foc de veritat, no hi hagi un foc tan intens. Hi ha una necessitat molt gran de realment mapejar altra resolució, tota la distribució d'espècies i habitats fràgils, per tal de que quan hi hagi un foc es pugui fer una recuperació assistida i saber exactament on s'ha d'anar per poder assistir aquesta recuperació i regeneració. I finalment s'hauran de pensar, sens dubte, en estratègies d'adaptació que podria incloure el canvi d'algunes de les àrees de distribució d'algunes espècies de les quals haurien de, d'alguna manera activa, fer-les canviar cap a altres àrees. Vull acabar amb unes quantes fotografies, estic ja al final, per ensenyar el que d'alguna manera exemplifica, d'una manera fotogràfica, el que crec, com acabo de dir, és un canvi a una nova era de com pensem que hem de conservar i protegir les nostres riqueses naturals, els quals són uns animals increïblement vergonyosos. S'amaguen sempre a les capçades de dalt de tot d'arbres molt majestuosos, de 30, 40 i més metres d'alçada. Si vinguessis a Austràlia, estàs gairebé garantit que no veuràs un koala en un lloc natural, almenys que algú et porti a veure-ho en un lloc que se sap que n'hi ha. I les imatges que van sortir d'aquest últim gran temporada de foc van ser imatges en les quals els koales van sortir del foc per buscar ajuda en els humans, per poder-los salvar o per poder-los sortir del que eren com cremades dels seus peus i mans, o imatges molt que no s'havien vist mai de koales sortint del bosc i córrer cap a on hi havia gent perquè estaven tan deshidratats que volien que els hi donguessin aigua. Una cosa que això ho sabem molt bé d'un gat i d'un gos potser, però que un animal tan tímid
que es veiés en una posició de que havia de sortir dels seus amagatalls i anar a buscar ajuda, realment signal d'una manera bastant fotogràfica aquest canvi en la manera que haurem de pensar com fem una conservació de boscos i espècies d'animals amb el que és un futur en el qual haurem d'adaptar-nos a viure una mica més amb el foc o molt més amb el foc, depèn de quina part del món estàs, que hem tingut en els últims 50 anys en els quals hem triomfat, hem parat tots els focs. I, naturalment, sempre hi ha el koala que jove que pensa que no hi ha necessitat d'ajuda i que vol anar en la direcció contrària. Moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé, moltes gràcies, Pep. Vull dir, uau, quanta informació i que interessant tot el que ens has comentat. M'ha agradat molt com ens has aportat aquesta informació tan concisa i una quantitat tan gran, no? I m'ha agradat molt també veure aquesta interacció entre aquests grans focs i processos meteorològics o atmosfèrics que desconeixia i veure aquests, no, aquests impactes del foc sobre la nostra vida, ja sigui directament quan corre en perill o a través d'aquest empobriment de la qualitat de l'aire, per dir-ho d'alguna manera, i també de la vida animal. Moltes gràcies. Anem a intentar veure si podem gestionar una miqueta si hi ha alguna pregunta. De moment veig que no. Convido a tots els participants de la sessió a que, sisplau, sense vergonya, aprofitin l'oportunitat d'aquest gran expert que ens acompanya avui. I jo, Pep, si m'ho permets, em saltaré el protocol i jo et faré una pregunta primer, veient que la gent encara està tímida. M'interessa molt el que has comentat en algun moment, que el foc al final es fa servir a molts llocs com una eina de gestió més, sobretot pel que intueixo o pel que he pogut sentir i veure altres vegades també amb sistemes agrícoles o amb sistemes de mosaic, si més no. I dins el meu cap, no? Des d'aquí al Mediterrani, sempre penso que ens costa trobar estratègies de gestió dels boscos a casa nostra. Ja saps que hi ha un procés de deforestació degut a l'abandonament de terres i a la no gestió. I em pregunto, volia preguntar-te, millor dit, Pep, si creus que es podrien desenvolupar eines utilitzant o emprant el foc per poder fer una gestió forestal, diguem-ne, menys costosa, que a vegades sembla que el pitfall, ara m'has acomanat l'anglès, l'entrebanc més gran, no?, és el fet econòmic, no?, els recursos per tal de gestionar els boscos. No sé si en aquest sentit el foc creus que podria, a la regió mediterrània o a Catalunya, constituir una eina. Ja, no, és ja molt bé. És un tema debatut durant molts i molts anys. Per exemple, a Austràlia i als Estats Units hi ha molt el que es diu focs per reduir el risc de foc. És una cosa que passa cada any. És una cosa que nosaltres hi ha una política d'intentar cremar el 5% dels boscos cada any. Això és una quantitat monstruosa. No s'aconsegueix. El número real és un 1%. I l'importància és que formar una estructura de bosc que bàsicament desconnectes el sotabosc de les capçades. O quan es fan aquests boscos, aquestes reduccions, aquests focs de reducció del risc de foc, és que el que es fa és es crema el sotabosc, però no es crema les capçades. Per tant, els arbres segueixen en allà, els sotaboscos es regenera realment molt ràpidament. El sotabosc es regenera aquí, i no dic necessàriament a Catalunya, però en 4 o 5 anys, bàsicament, ja no saps que el havien cremat fa 5 anys enrere. I això fa que, doncs,
manipular l'estructura, que mai acabis de fer una estructura tan densa del sotabosc que després tot queda connectat i que quan hi ha un foc real, doncs bàsicament cremes tot, cremes les capçades, cremes els arbres, ja siguin de 30 anys o de 80 anys. I és una cosa que és depenent de cada tipus de sistema. Vol dir que un podria mirar fins quin punt aquestes tècniques que hi ha experiència de molts i molts anys podria funcionar. Jo recordo quan estava a Catalunya que de vegades es havia dit que l'estructura de l'alzinar, que té un sotabosc complex, doncs no ajuda massa a fer aquesta distinció entre capçades i el terra, i que, per tant, si comences a cremar el sotabosc, acabaràs cremant-ho tot. La gran cosa és que les alzinars són els boscos que rebroten, vol dir que hi ha possibilitats de que quan es cremen parcialment les capçades es pot recuperar. Però, esclar, d'una manera culturalment és el impàs més important. O sigui, és una cosa que Austràlia, culturalment, els aborígens han estat cremant els boscos i les sabanes durant 40.000 anys, i part d'aquella cultura segueix mantenint-se, i doncs hi ha una acceptació de que el foc és una eina de manipular. Clar, un lloc en el qual el foc no ha estat una eina, com a Catalunya, fer que culturalment això sigui acceptat, segurament és el repte més gran que tenir els diners o no per fer-ho. Suposo també que, no, amb aquesta deriva cultural que dius, que ens comentes, també hi ha el fet de que hem construït les nostres cases i els habitatges molt a prop del bosc. Per tant, si algú es descontrolés, també suposo que seria un punt afegit a tenir molt en compte. Sí, sí, i de fet, això és un punt molt important. Hi va haver-hi un foc d'aquest tipus de reducció de risc que la setmana passada a les afores de Sydney i es va descontrolar. I doncs va haver-hi un foc molt gran que va durar dies i era un foc controlat. Va començar sent un foc controlat. Vol dir que fins i tot un país com Austràlia, que fa dotzenes i dotzenes d'anys que fa aquest tipus de cremes, no és una cosa fàcil de fer. Perfecte. Riscos inherents. Sí, sí. Pep, tenim l'Anna Tardà, que ens llença una pregunta. Anna, et dono uns segons per reaccionar, per si vols i pots fer el micròfon i parlar tu amb en Pep. Si no encens el micròfon, entendré que li derivo jo la pregunta. Vale, doncs Pep, te la llenço jo. L'Anna de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, l'Anna Tardà, et felicita per la conferència, diu que li sembla molt interessant, i et pregunta si podries dir-nos quines imatges de satèl·lit es poden usar pel seguiment i la detecció ràpida dels incendis. Ja, en aquests moments, tens la NASA, que té els hotspots del MODIS, que es fan assequibles molt ràpidament, però després a Europa tens el Copernicus. El Copernicus és una cosa europea que bàsicament no només fan una detecció dels focs, però fan una modelització immediata de cap on van les coses. Fins i tot modelen les emissions de carboni quasi immediatament. I tot això és molt assequible a nivell és tot amb sistemes d'online, fins i tot són molt actius en social media, a Twitter, i quan passa alguna cosa en alguna part del món, això és la gran cosa dels satèl·lits, ja sigui en el cercle àrtic que hi ha hagut focs fa uns mesos enrere, o els focs d'Austràlia, o els focs de Califòrnia ara, hi ha constantment imatges que es foden assequibles, i jo penso que tu podries tenir assequibles les imatges abans de la modelització i el que són més interessants, aquests hotspots que són detecció de radiació. No és imatge, és infrared per la radiació d'alta energia molt puntuals. Ja Europa està molt avançada amb aquest Copernicus. Mira tu què és el que hi ha disponible. I si no, els americans també tenen el MODIS. Nosaltres el que estem mirant ara són, per dir-te, que és el que estem
estem mirant a satèl·lits per estacionaris sobre Austràlia que poguessin constantment donar la informació. La idea és que es volen detectar que hi ha un foc en el mig del bosc que ningú el veu, i no, bàsicament en cosa de minuts. Això no és un sistema operatiu encara, que després es poguessin llançar drons per poder doncs, exactament detectar què és el que és i desplegar una mica el que seria el contingent per poder-ho apagar-ho immediatament. Pensem que el poder apagar les coses molt de pressa abans que comencin a créixer i es facin ja com que no hi hagi cap oportunitat de poder-los apagar perquè s'han fet massa grossos, és un dels llocs que tenim més possibilitats per poder controlar aquests boscos, aquests focs tan grans, abans que realment es creïn i es facin tan grans. Em sembla que l'Anna té el micròfon, Anna? Sí. Hola, què tal? Si voleu, poso també el vídeo, m'és igual. Bueno, no, ja m'ha costat amb el micro. Bé, moltes gràcies. Molt interessant, Pep. Soc Anna Tardà, de l'Institut Cartogràfic. Estic treballant en el Departament d'Observació de la Terra i estem utilitzant molt les imatges de Sentinel-2, del programa Copernicus. També estem fent el seguiment dels boscos aquí a Catalunya per al DARP des de fa anys. I, per tant, és un tema molt interessant per nosaltres. Els grans incendis ens interessen. Els incendis del i el 94, quan hi van haver-hi tots aquells grans incendis aquí a Catalunya, els vam seguir amb imatges Landsat en aquella època. Per tant, ens venia molt de gust veure doncs, què estàveu fent per Austràlia. La teva companyia doncs, també l'hem seguit amb moltes coses i veure doncs, que esteu fent el seguiment amb modis o amb eines que nosaltres també utilitzem, doncs, sempre ve de gust doncs, veure que són estratègies similars i veure com tireu endavant temes tan importants com aquests. Només era això, veure si hi havia alguna cosa més, si teniu algun programa de satèl·lits propis d'Austràlia que féssiu seguiment, perquè últimament doncs, amb tot això dels petits satèl·lits cada vegada sí, hi ha seguiments més locals, una miqueta era demanar-vos això. Val? Moltes gràcies. Molt bé, gràcies, Anna. Doncs, de fet, un dels gràfics que he ensenyat era una combinació de Modis i Landsat, just per anar una mica més enrere. I sí, Austràlia està molt interessat en els temes més petits de satèl·lits. Totes aquestes operacions, com tu saps, tarden molts anys. Des de la concepció al dia que envies el satèl·lit cap a l'espai. Però s'està mirant molta cosa geoestacionària i ja n'hi ha un aprovat, però naturalment haurem d'esperar uns quants anys abans que sigui efectiu. Però ja s'està posant molt èmfasi en alta resolució i com immediata feedback per poder parar en el moment que tot això comença, abans que es faci més grans. Jo, des del meu punt de vista, jo no sóc un home de satèl·lit, sóc més com de visió química, se'l mirem tots els temes de carboni, i agafem les dades. Per nosaltres és molt important tenir dades llargues per entendre una mica els canvis, com es relacionen amb els temes climàtics. I, per tant, hem realment d'agafar tot el que sigui disponible i després, al costat de totes aquestes dades, tenim totes les dades de les agències, que és una combinació de fotografia aèria després de que ha passat i d'estar en el bosc fent els contorns ells mateixos. Però, esclar, tenim dades que van 100 anys enrere, que per nosaltres és molt, potser vosaltres teniu encara més, i són molt interessants una mica de veure aquestes històries de foc en aquests països i com han canviat a mesura que s'han fet decisions polítiques de pagar aquests focs. Però dir Catalunya, penso que és un lloc molt interessant perquè la quantitat de bosc que teniu ara, que no teníem quan érem petits, això és increïble. Però, jo penso que això algun dia explotarà. Vull dir, teniu la gran avantatge que teniu molta gent i recursos, no només els vostres, però els de França, els d'Itàlia, tot molt a prop. Esclar, nosaltres a Austràlia estem sols. Quan tenim una estació de foc tan monstruosa, abans que els americans o els canadencs o si els britànics ens envien alguna cosa, ha passat tant temps que ja s'ha cremat tot. I el que teníem abans és que fèiem molta... tots els focs de Califòrnia ja s'havien acabat, després els grans helicòpters, els cranes, aquells helicòpters tan grans que porten tanta aigua, els portaven cap a Austràlia.
o sigui, el seu hivern i els portaven cap aquí. I el que passa ara és que l'estació de foc cada vegada es fa més gran i més gran i a Califòrnia, i l'estació de foc aquí cada dia es fa més gran, i ara fem un overlap, you know? O sigui que hi ha menys interès en de dir, teniu aquí els grans helicòpters, els cranes, els helicranes, que són aquells grans, o alguns dels avions més grans que es llogaven cada estiu d'aquí perquè era l'hivern d'allà. I això ara cada vegada es fa més difícil, és increïble. Moltíssimes gràcies. Molt interessant i, evidentment, hi ha estratègies comunes, però és veritat que un país com el vostre doncs, teniu molt avançat moltes dades que nosaltres potser també tenim, però que com a entitats són potser més petits i costa més elaborar, però els focs aquí també els estem seguint realment molt i és interessant xerrades com aquestes i veure què s'està fent. Gràcies. Gràcies, Anna. Gràcies, Anna. Veiem a veure si hi ha alguna altra persona que es vulgui connectar-se i parlar. Veig que en Miquel, Pep, també et dona les gràcies i gràcies a l'Ajuntament per aquesta xerrada. Molt bé. Hi ha una mica de timidesa avui. Hi ha gent que t'envia el signe d'aplaudir. I bueno, bé, si això és tot, finalitzarem aquí la sessió. Pep, et demanaré que t'esperis una mica amb nosaltres i així ens acomiadem. Okay. I demanaré als participants que si no han de dir res més, els dono les gràcies per haver vingut. Us recordo que demà també al migdia tenim una xerrada molt interessant amb el Tomàs Molina i el dijous, el 22, farem l'última, al vespre a les 7, amb el Jordi Serracobo, també molt interessant. No us les perdeu. Moltes gràcies i fins aviat. Moltes gràcies a tots també. Gràcies.